Homenatge a Catalunya, de Cristina Reixac. Orgullosa, bonica, rebel, mai no donarà pas. A dins del meu cor i de les meues venes una rosa, vermella com la sang i groga com el sol. En aquesta terra on tot és meravella pura, ella va néixer i es va arraiada i mai es desaravessarà. Catalunya per sempre seràs orgullosa, bonica i rebel, com ja era pel teu idioma i la teua llibertat. Les teues arrels profundes mai no seran tallades. Cap altre casament comol de la cobdícia Isabela no et farà novi que volen emprisonar. Per la meva veu que canta l'amor i la llibertat, sempre seràs la terra on van néixer Dalí, Gaudí, Miró, Verdaguer i tots els que t'han glorificat al cim, al més alts. Catalunya, la sang que camina a les nostres venes et farà la més intrepid i la més bella de les reines.